El programa més divertit de la ràdio, un còctel de bona música i noves experiències. Aquí arranca Kill Me Show. Se soltaron los caballos. Ei, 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 hola, hola, hola. Benvinguts i benvingudes un dia més, un dijous vendres més, al teu programa, al teu show. Aquí arranca quan són les 7 i 5 minuts d'aquesta tarda de dijous, Kill Me Show, l'edició 192, en directe a través de les zones radiofòniques de la Sénia Ràdio, al 107.4 de la FM o www.laseniaradio.cat. Abans de res, com sempre, saludem a la gent que fa possible aquest programa. Comencem amb el nostre home del temps, que aquesta setmana sí ha pogut baixar, llevat ja la neu de la carretera, i el tenim aquí. Molt bona tarda, José María, benvingut a la ràdio. Bona tarda, bona tarda. Bueno, fred, vent i neu, no? Una mica de tot, un combo. Una mica de cada. Una mica de cada. Pana variant. I per l'altre costat també, a l'altre costat del ring o de la taula, tenim el nostre company en pràctiques, Didac. Bona tarda, Didac, benvingut a la ràdio. Bona tarda a tots, espero que estigueu bé. Bueno, la qüestió és que si nosaltres estem bé, nosaltres estem bé? Nosaltres estem perfecte. Pues lo millor és això. I al control el meu nom, Aritz Navarro, i serà tot un plaer acompanyar-vos en esta edició número 192 en directe a través de les zones radiofòniques de la Sénia Ràdio. En l'edició anterior vam parlar amb l'exconcursant de Popstar, Dai Albiz, que ens presentava el seu nou treball, o el seu primer treball, este Bang Bang, que l'escoltàvem aquí, a més com no, ens va agradar moltíssim, tenia un ritme bastant pegadís. També vam tindre en el programa anterior una de les millors bromes que han ocorrit aquí al programa del Kill Me Show, i ahí tenim el protagonista, José María, enhorabona, Bona. Espectacular la broma, m'han comentat un munt de gent, la gent per Instagram se feia loca, però bueno, la gent increïble. La broma, la recordem, va ser una broma que trucaven els Mossos d'Esquadra a un familiar de José María dient-li que on tenien el pis alquilat, los inquilinos tenien un interior de marihuana. Així que, bueno, si la vols escoltar, tens el programa a l'Ivox i pots tornar a reescoltar tots els Kill Me Shows que vulgues. A més, com no, aquesta setmana hem aprofitat, ja que ha sigut molt curteta, hem arrencat avui és dijous, podríem dir, ja que teníem festa dilluns, dimarts i dimecres, amb el pont de la Constitució. No sé què vau fer vosaltres, nois, però jo vaig aprofitar per anar al cine, vaig anar a un cine de relax. Jo vaig treballar. ¿Vas treballar, José María? Pues li falten... no, pensava que s'havia llevat el micro, però no. Se te sent, vas treballar? No, se sent, bueno, se sent. No això, ja saps que l'hostaleria és el que té. És el que hi ha. Tu vas anar a Castelló, en aquells cines nous, que fots una bona fiesta. Si la pel·lícula és mala, diuen que es d'or de meravella. Si la pel·lícula ruïna, te pots quedar frito, però frito. A més, los asientos tenen per carregar el mòbil i apart tenen botonets per a relajar-te o per ficar-te posicionat gitat, recte o com tu vulguis. La veritat que els aconsello. Sí, treu més informació d'este cine perquè m'està interessant bastant. El cine està a Castelló, al costat de la Salera, al centro comercial Estel Park, se diu el centro comercial, i el cine se diu Ocine Premium. I vam veure la pel·lícula espanyola de Way Down. Però la vas veure? La vam veure, sí, no em vaig a dormir. Hòstia, mira que eren còmodos els sofàs, però no em vaig a dormir. La veritat que estava molt còmodo, però no em vaig quedar frito, no. Un cap de setmana llarguet, una setmana molt curta la que tenim per davant, serà avui i demà els dies que treballarem, aquells que treballeu dissabte o diumenge, tranquils que queda poquet per agarrar les vacances de Nadal. Ens queden 13 dies per a que arribéssim al gordo de la Navidad, a la loteria de Nadal. Esperem agafar algun pessiguet, no estaria nada mal, per cert. O'Neill, monta't en el caballito, vente. A més, com no, abans ho parlava amb José María, aquest cap de setmana m'han demanat el passaport Covid. M'han demanat el passaport Covid als restaurants, així que ja sabeu, aquells que no estigueu vacunats, pròximament no podreu ni sortir de casa. I avui, en el programa d'avui, tindrem una entrevista express que ha sortit de baix la màniga, ja que teníem un invitat, no podia vindre i he tingut que buscar algú. Qui és l'algú? És un amic meu i jo mateix. Sí, sona raro, però avui m'autoentrevisto. No sé si ho havia fet mai, xics, això d'autoentrevistar-me. Però... Pam. Has de parar compte... Ara, ja està. Has de parar compte una cosa. Nosaltres també t'entrevistem i et preguntarem de tot. Claro, és el problema, que no sé quines preguntes hi haurà perquè estan aquí los peligrosos. També estarà acompanyant-nos amb nosaltres, estarà el company Blai, d'acord, que avui us presentem un projecte que tenen entre tres seniencs, un projecte online, podríem dir. Després descobrirem més cosetes, tranquils. A més, també, com no, en el programa d'avui tindrem la secció de Didac. Didac, aquesta setmana què toca? Avui, esta setmana, vos porto rap, torno amb el rap. Una mica diferent perquè... En pesos o en carxofes?
ja te val. No, rap l'estil musical i això és una mica diferent perquè és rap peruà, de Perú. Oh, interessant. A més, també tindrem, com no, l'Skill Me News i esta setmana la broma de José María. Aquesta setmana qui cau, José María? Crec que David, ¿no? David va a caer entre nuestras redes. Des d'aquí una salutació molt forta a la gent que ens escolta a través del dial i a través de la pàgina web. Sabem que no se sent com voldríem, pròximament ho arreglarem, però a través de la web hi ha gent escoltant-nos, així que un saludo fuerte para todo el mundo. Dic, no, que anava a dir que ja que demanen passaport Covid i tot el rollo pues d'això va la broma. Cuidadito con la broma de hoy. Doncs l'ho dit, arrenquem aquesta edició que espera per davant la 192 de la 6a temporada del Kill Me Show aquí en directe a través de les zones radiofòniques de la Sènia Ràdio al 107.4 de la FM o www.laseniaradio.cat. Així que sigueu benvinguts i benvingudes perquè arrenquem el programa. Les 24 hores més musicals al teu costat. La Sènia Ràdio. Fem música, fem informació, fem poble, fem ràdio. I abans d'anar per la secció del temps escoltarem a Sebastián Yatra, Daddy Yankee i Jonas Brothers en això que es diu Runaway. Hem de dir que hem afegit noves cançons a la llista musical de la ràdio i a més, com no, també una gran notícia que demà arrencarà la campanya nadalenca aquí a la ràdio, on tindrem indicatius nadalencs, alguna que altra cançoneta de Nadal i sobretot, com no, us felicitarem les festes també perquè ja estan al caure. Per cert, heu muntat ja l'arbre de Nadal? És que se muntava este fin de setmana? No. Serà el pròxim. Pues no, ja sabeu, munteu l'arbre. Hi havia massa faena per aquí. No, sí, este any nosaltres anem a casa meva anem tard, no, això de Nadal. Bueno, pues ja sabeu. Vam fer un encendido de luces, però l'arbre encara no el tenim. Ah, pues bueno, ja queda poc. Encendido de luces, però l'arbre encara no. Així doncs, escoltem este tema nou que hem afegit a la llista dels èxits i anem ràpidament a per la secció del temps. Després, l'entrevista. Avui ja us dic, autoentrevista i entrevista a un amic. Un projecte que ve des d'aquí, des de la Sènia, 3 seniencs que el creaven abans de la pandèmia, bueno, entre pandèmia, podríem dir, com vam parlar també en el company Guillem, no se diu, no me recordo mai com se diu, Corbaton. Guillem és un germà, Joel. Vam parlar amb Joel i com ja vau veure, des de la pandèmia ell va treure el seu nou ofici. Nosaltres també vam treure el nostre nou hobby. Lo descobrirem en un moment. I des d'aquí una salutació molt forta a Francisco i a Laura, que ens saluden a través del Facebook. Ja sabeu que al Facebook ens podeu veure, podeu curiosejar el que estem fent. A una part veu a José María Didac, que ara saludava, i a l'altra part em veieu a mi. Que, per cert, volia canviar les càmeres perquè estiguessin jo allí i allà, perquè quan entra i surt un per la porta queda millor de l'altra forma. Ara després les canviarem. I estava fent una petita comprovació a veure com se sentia la meva veu a través de la ràdio, ja que no mos hem autosentit, i normalment per saber si funciona tot correctament t'has d'autosentir, però en esta taula és impossible autosentir-se. Hombre, qué grande, Fran. Un saludito, campeón para ti. Francisco José. És Fran07, un company que mos segueix al nostre canal. Que després parlarem a l'entrevista de què venim a parlar i què portem els seniencs entre mans. El programa més divertit de la ràdio. La secció del temps al Kill Me Show. Espai patrocinat per Restaurant Europa de Fredes.
Avui aquí a la Sénia la mínima ha sigut de 6, la màxima de 13, hem tingut pas de núvols i en principi poques precipitacions, encara que esta nit podia caure algo. El que sí que torna és el nostre amic, que molts diuen que ja estan farts, pues que es preparen que hasta el diumenge de matí torna el vent fort. Demà divendres la mínima estarà entre els 9 i els 10, cada mes serà a finals del dia. La màxima entre els 14 i els 15 tindrem pas de núvols i el vent demà pot superar els 110 km per hora. Dissabte la mínima també estarà entre 9 i 10, la màxima entre els 13 i els 15 tindrem pas de núvols, fluixarà una mica però seguirà entre 70 i 80 km per hora. I de cara a diumenge, les mínimes i les màximes seran paregudes entre els 9 i els 10 i els 14 i els 15. També tindrem pas de núvols, en principi sense precipitacions, i pararà el vent. Esta serà la notícia del diumenge. En principi, tal com us indiquen els models ara, a partir de migdia ja no farà gens de vent. A l'acabar el programa tornarem a veure si tenim alguna novetat més i para antes. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Estava plovent, José María, no es diguen que hi ha hagut unes gotes. Sí, que ja torna malament el casco. No. Les gotes que cauen, escoltem Efecto Pasillo, amb això que se diu no importa que llueva, a nosaltres no ens importa, que ens importa més que faci vent. Jo prefereixo que plogue que el vent, la veritat. Vinga, escoltem això i anirem directament a l'entrevista d'avui. Prepararem la trucada i descobrirem a veure què ens venen a presentar aquests seniencs. Cal dir que nosaltres fem molt de publicitat o molta publicitat quan ens estan veient del nostre poble. Sempre diem que som de la Sénia, aunque no vivim ningú dels tres dels que anem a parlar avui a la Sénia, però sempre diem que som d'aquí, de la Sénia, el país del moble. I des d'aquí una salutació molt forta per a Ian, que ens diu Firmer guapo, y para Francisco, que dice vaya temitas nos pones. Les voy a saludar en castellano para que me entiendan y vamos a llamar a Les Parus. Ellos ya saben quién es. Escucho los latidos de tu corazón, son pasos que se acercan más y más a mí. El mundo gira como un vals y bailo al son de tu vivir. Y ahora mira, niña, escúchame. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. La vida se convierte en un juego de niños cuando tú estás junto a mí. Si hay nieve o si truena, si estoy cerca de ti. Súbete a mi nave, jugamos rumbo a un mundo que te haga sonreír. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Na, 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 na. Te llevaré donde la luz del sol nos mueva, donde los sueños aún están por construir. Te enseñaré a nadar entre un millón de estrellas si te quedas junto a mí. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Na, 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 na. Si hay miedo, si truena, si estoy cerca de ti. Na, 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 na. I ja el tenim per aquí, ja contactàvem amb ell i en seguida farem la entrevista a l'invitat especial d'aquesta setmana. Bueno, que en tenim 3 d'invitats, on m'incluixo jo mateix. És una autoentrevista la que escoltarem avui, però gràcies a Déu que tenim a José María i a Didac, on ens faran les preguntes i nosaltres anirem responent. Ja tenim el nostre moderador per aquí, o senyal moderador, està Ian, que diu que jo t'entenc, ja m'ho penso, Draco, que tu ens entens, però he parlat en castellà per aquells que no ens entenien, Després d'aquesta cançó anem ja per l'entrevista, vinga. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Na, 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 na. El invitado especial de la semana. Born on the wrong side of the ocean,
I ara sí que sí, ja escoltàvem l'indicatiu del convidat especial de la setmana, i aquesta setmana, com us deia anteriorment a l'inici del programa, tenim una entrevista bastant especial, ja que avui com a invitats especials tenim a uns senyencs que tenen un projecte entre mans de fa temps, i cada Nadal preparen algo especial, i aquest any pues, venen a presentar-lo, i a part anem a conèixer-los una miqueta més. Ells formen aquest equip, que són Firmer, Sparus e Invert, però a l'altre costat del telèfon tenim a Blai, o més conegut per el canal com a Sparus. Molt bona tarda, senyor Blai. Molt bona tarda a tots, com esteu? Bueno, aquí t'estàvem esperant. José María diu, ara no sé qui és, ja sé qui és, ja li he dit qui eres. Sí, i que ho ja sap, sé que sí. Lo fill de Tiscar, diu que ho sabrà, que ho sabrà. Sé qui eres. Bueno, no res, nois, si us pareix, li donem la salutació a Blai, me saludeu vosaltres a mi, vale? I ja, bueno, quan vosaltres vulgueu, endavant, l'entrevista. Vinga. Bona tarda, Blai. Bona tarda. Bona tarda, Aritz. Bona tarda. Una pregunteta, Aritz. Així, el rotllo este, quin nom tens tu? Jo al rotllo este tinc el nom de Firmer Pie, o Firmer. És un nom estrany que va sortir d'una Xbox i, pues mira, se va quedar. S'ha de dir que no se va matar molt, Li va sortir aleatòriament i així se li va quedar. Sí, això sí. I el teu Blai d'on va sortir? Lo meu, perquè Sparus és com una família de peixos i treballo cultivant peixos, que és una cosa que és poc coneguda, crio peixos, i així se va quedar també. Bueno, pues ja que has començat contant-nos una mica això, comenceu contant-nos una mica, primer tu, Blai, de què treballes i què estàs fent actualment, i després ja parlarem una mica més de l'altre rotllet. De projecte. Molt bé. Jo, com aquell que diu, vaig emigrar, vaig anar al País Valencià i vaig estudiar aqüicultura, que es tracta de fer cultiu de peixos. Nosaltres estem a una empresa, que és una multinacional, que està a Borriana, que se dedica a criar dorades i llobarros i a exportar-los a tot el món. I porto allà 5 anys i fa compte la cosa que serà per més anys. Pues bé, bé. Sí, tot funciona perfecte, sí. Per falta de peix no serà? No, jo el tinc avorrit. De llobarros i dorades no serà, per llobarros i dorades, ja ho saps, José María. Si te fan falta, ja saps. A l'ataque. Bueno, i Aritz, conta'm-nos tu una miqueta... Bueno, a mi ja me coneixeu. A part de vindre a la ràdio, què fas? Conta-li a la gent, què fas? Pues mira, jo estic a casa, cobro del paro, saps? Com molta gent que hi ha al món, saps que no vol treballar i fa el dropo tot el dia. Treballeu dropos? Pues no, jo treballo muntant caravanes, ja ho sabeu, ja me coneixeu. I a part, pues el meu hobby és la ràdio i este nou projecte que tenim entre mans, entre Blai i jo, i un altre amic que no hem nombrat, que després trucarem per telèfon, que és David Gómez. Molts lo coneixereu perquè ha estat entrenant al futbol, als nois, a la canalla, i molts lo coneixereu per això. I esta és la nostra hazaña, bueno, el nostre nou projecte, que fa un anyet i poc que el portem entre mans, i, pues, bueno, anem fent, José María, poquet a poquet. Bueno, va. Vinga, Didac. Sí, anem a dir el nom d'este projecte. Conteu-nos què és això de Hard Noob Pros. Vinga, Sparus, topa a ti. Home, la veritat és que tots els noms que anem a agafar per internet estaven agafats també. Va ser un poquet de carambola i al final el nom vol dir duros, novatos i professionals. Ahí estem. És que jo dic que és un desastre de nom, però va començar així el nom i així se va quedar al final. Jo dic, igual vol dir caravanas para peces, jo què sé. També podria ser, també. Bueno, va ser un nom que, com diu Blai, va sortir així a l'azar, no? Va sortir a l'atzar. És un nom que no sabies què ficar-te, vam començar dient, ostres, fiquem això, estava agafat, fiquem allò altre, estava agafat. I al final, pues, algo en anglès que va sortint, com la paraula noob estava molt de moda i la de hard també, de duro, d'estar molt duro, pues, van dir, pues posem això ja van. I així va quedar la cosa. Bueno, i este projecte de què es tracta? Bueno, si vols te'l conto jo. El projecte és molt senzill, és un projecte d'entreteniment i diversió per a nosaltres i per a l'audiència, d'acord? És un projecte on es fem... Tothom coneixerà el món de l'streaming i els youtubers, no? Que són els més famosos avui en dia del món, ja que sabeu que guanyen molts de diners. Nosaltres no som d'estos, ¿vale? Nosaltres no som dels que guanyem molts de diners. Nosaltres som pobres igual que el primer dia, però sí que intentem fer algo acollidor per a la gent nova que ve, pues intentar jugar amb nosaltres, que puguen comentar, xarrar, ser una mica empàtics i simpàtics, no? Perquè hi ha canals que la gent passen los crios, los ho parlen i allí no contesta ni el tato, i los xiquets és lo que volen, pues, hòstia, si et fan una pregunta que tu li contestes, és lo més normal. Si un youtuber te contesta i ja eres mig feliz. Claro, o sea, bueno, si te contesta, yo qué sé, Ibai o que te cree, o algún de estos, ya vamos, ya en xiquets que ja està, ja paneixes tota la vida. I dius, bueno, no fa falta tampoc despreciar així a la gent. Jo crec que nosaltres ho fem per a que són els que realment els estan fent guanyar diners. Ahí estem. Nosaltres
sempre hem dit, ja mos féssim guanyar diners o no mos féssim, sempre tratarem igual a tothom, perquè pensem que has de tratar i ser empàtic i simpàtic, que és el que jo intento tratar quan fem algun directe o algun canal. Per aquells que no mos conegueu, doncs ja ho sabeu, tenim un petit canal de YouTube i de Twitch, d'acord? Un canal, un streaming, en fem directes, tipus el que fem al Facebook, el que esteu veient aquí al Facebook, però jugant a videojocs, comentant, xerrant, fent partides a jocs random, Minecraft, Fortnite, entre altres coses. És més estil youtuber. Que los hobbies que tenim nosaltres que jugar a videojocs, que no quedés només entre nosaltres i poder ampliar tot això. I com més som, doncs la veritat que cada vegada com més gent som, millor mos ho passem. És així de senzill. Així de fàcil. Una pregunteta que se m'ha colat aquí entremig. En guanyes més diners, al joc este o a la ràdio, Aritz? Hòstia, decisió difícil, A veure, de la ràdio trac 10,5 cèntims i de Twitch trac 11 cèntims, doncs crec que més de Twitch. 11 i 10 són 25 cèntims. Me pensava que anaves a dir fico dels dos. Sí, Vic dels dos. Vivo, ojalà. Si visqués de l'aire també passaria, saps? Ojalà. Si hagués sentit viure d'això, menjaríem arròs i no sé si m'ho arribaria. Comeríamos arroz con pollo. Bueno, més coses, vinga. Sí, bueno, ja ho he dit abans una mica, però els inicis d'este projecte... Bueno, això pot contestar bé Blai, que va ser qui va començar. Els inicis, la veritat que això se va formar un dia que David, l'altre company del canal, estava a l'hospital i estava molt avorrit. I em va dir, porto tot el dia mirant vídeos al YouTube. Dic, vols que féssim alguna paregut? I dic, me trobes que han de fer això? I va dir, va, provem-ho. I vam començar a provar, i llavors vaig contactar a Aritz i dir, muntaríem nosaltres uns vídeos jugant i tu els podries comentar, ja que estàs a la ràdio. I va dir, doncs va, per què no? I des d'aquell dia ja estem tots junts. Així és. Jo al principi vam començar, com bé ha dit Blai, vam començar entre que ells gravaven una partida, jo li ficava la veu per damunt, pues, hola, buena tarde, benvinguts a la partida, o hola, bienvenidos a este vídeo donde vamos a jugar a tal juego, bla, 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 i al final vam acabar fent directes, saps? O sigui, se mos veu més per Twitch i per YouTube que quasi pel nostre poble. Sí, la veritat és que sí. Quasi. Bueno, i els directes què feu? Bueno, com ben dit abans, una miqueta de tot. Juguem a videojocs que estan de moda, com Fortnite, Minecraft, Valorant o altres jocs que són de shooters, perquè m'entengueu, de disparos i així, i multiplataforma on podem jugar entre altres persones i altres consoles, i a part també a vegades fem vídeos de... Jo he fet alguna vegada de punxar, de ficar música en directe allí mateix fent un de DJ, com ensenyar a la gent com se veu detrás de la càmera. També hem fet alguna vegada de just chatting, d'anar parlant, comentant, d'anar mirant vídeos, cosetes així. També hem vist a vegades al Blai tirar-se per l'avió, saps? Tirar-se l'avió. Sí. Com? Explica. Un vídeo que té el senyor Blai, que és un vídeo d'això que vas allí dalt d'una avioneta i te tires i t'agrada. Sí. Com se diu això? Paracaidisme, sí, no? Esperus? Sí, paracaigudes, ja, clar. Sí, paracaigudes. Si no ho heu provat mai, ho heu de provar. A lo millor muntant vos voleu morir, saps? Però morir literal que vos moriu. Però quan te tires és una sensació que no s'olvida mai, trobo. Quan muntes potser vos moriu, però quan vos tireu potser se vos para el cor i també vos moriu, saps? Sí. Vull pensar que estan parlant aquí, sempre se t'ha disparat el paracaigudes, claro. Home, sí. Molt bé. Sí, no malament. Home, també hem de dir que quan fas això vas en un monitor detrás i el tio va en un tio davant per si fallés tot el que porta la persona que està enganxada a tu, el tio enganxar-lo a l'altre. També, que jo he vist sí. Tot però, això molt bé, però quan saltes no vols del mateix color. L'altra opció estava un tio en una escopeta i diu que no patisca, pam! Antes de que caiga. Antes de que caiga, bum, que toquem. Pues sí, no. Fem una miqueta de tot, ja t'he dit, fem una miqueta de tot. Aquells que ens estigueu escoltant, ja sigui per la ràdio o per la pàgina web, us inviteu a passar-vos. No cal tindre 10, 15 o 20 anys. És un canal para todas las edades y para todos los públicos. Home, ne tenim de 40, 35, n'hi ha de més grans. Sí, no, tenim el pare del galliner. Ne teniu algun de 60, 70 o què? No arribem. També no. Ara passarà José María i au. Que cabrón. Ja té tot que fer. Ja tindrem al padre i a l'abuelo, pobre, no? Que, bueno, el Espíritu Santo. Ja te val. Home, que el pare el deus conèixer és Benet. Andrés. Li diem el nostre pare de jardinero. Que des d'aquí el saludem, clar, una salutació molt forta per a ell. Deixeu-me parar un segon l'entrevista perquè espero, si tu mateix vols saludar, tenim a Xafarroques, tenim a Ian, tenim a Fran, tenim a esta tropa pel Facebook, si els vols saludar i els tens. Vos saludo a tots i demà recordeu que a les 5 de la tarda us vull a tots allí. Molt bé, que tenim Minecraft mañana, ¿no? Demà sí. Perfecte, ja de paso
parlant abans dels jocs que fem, hem comprat també, ja sabeu que avui en dia per internet se pot comprar de tot, hem comprat com un servidor i allí llavors només pot entrar la gent que nosaltres volem. Llavors allí jugues en la gent... Los enchufaos. Muy bien, los enchufaos. Ahí estamos. Que, de fet, ara que heu dit això, que demà a les 5 esteu connectats, teniu algun horari o alguna espècie de... El nostre horari és... Quan acaben de treballar. Sí. A veure, tenim un horari tampoc, es fem quan podem, perquè pensa, ne som 3 i quan a un li va bé, doncs no li va bé a l'altre, i llavors intentem sempre fer per la tarda alguna coseta, sempre que podem. A veure, els dimarts, dimecres i divendres intentem sempre estar, i els dissabtes de matí també. Després ja, si surt algun aleatori de dir, oi, mira, este matí puc fer un ratet, doncs te fiques ahí un rato i te desconnectes. Jo sempre ho dic, que és una molt bona teràpia per desconnectar i oblidar-te de tot. Jo m'assento allí i no sé ni com me dic. Quasi m'assento allí, me fico els cascos, me fico a jugar, no sé què, hola, pum, pum, i ja no saps ni com te diuen. I relacionat amb les coses que teniu, no teniu horari, diguéssim, sempre que és quan poguésseu, les tardes. Això mateix. Però sí que quan vos surten eventos com este que us han sortit ara, sí que els teniu planejats i els anuncieu molt de temps abans. I bueno, això, ara contem-vos una mica de l'evento que vindrà este Nadal, de què serà i quan vindrà exactament. Vinga, pues tu mateix, Esparo, o lo suelto yo. Bueno, és el dia 28 de desembre, a les 4:30 de la tarda. Ui, com que el 28? 28, és que ja saps què passa? Que jo que el 28, sí, no és el 28, però què passa? El dia 28 és el dia dels innocents. No sé, una broma? No se ho creurà la gent, jo trobo que sí. Home, jo trobo que la gent s'ho creurà. A més, hi ha cartells, hi ha publicacions per l'Instagram, hi ha cosetes. Sí que han fet el dia 28 perquè el 27 era dilluns i el 26 sempre hi ha dinant, la família. Llavors, per no estar empatxat el dia 27 allí tot tirat i en la panxa plena. Però jo crec que la gent s'ho creurà. 28 de desembre hem dit a les... 4:30 de la tarda. Això mateix. 4:30 de la tarda. Apunteu al calendari, nois i noies, aquells que ens estigueu escoltant, el dia 28, que cauen dimarts, 28 de desembre, a les 4:30 de la tarda, la canalla i la joventut tindreu vacances, o això espero, molta gent a lo millor li toca treballar este dia, perquè ja sabeu que hi ha dies antes de fi d'any que toca treballar, però bueno, jo crec que molts estareu de vacances. Esperem aquest any a veure si podem superar el rècord de l'any passat, que vam ser 300 persones jugant, que això per a nosaltres és una animalada. 300 persones jugant. 300 persones jugant. I tu saps per controlar 300 persones? És una locura. O sigui, no tenim ni els mitjans, però ho fem tot el bé que podem i va sortir, dins de lo que cap, bastant bé. Sí, la veritat que sí. Aquest any sí que tenim més cosetes, millor preparat, perquè tenim empreses detrás on ens ajudaran, tal com una empresa de eSports que s'encarga d'organitzar eventos però presencials de videoconsoles, ordenadors, noves tecnologies, etc. I a part també tindrem col·laboradors i, com no, los nois de Canal Ocio Tortosa, que estos sempre estan ahí col·laborant amb grans sortejos i grandes premios. Ara que has dit presencial, serà presencial, no? No, serà online. Este serà online. A casa no caben tants. Home, jo què sé, dic, igual l'Ajuntament us ha deixat el mega pavellón este... Lo mal que necessites un mega internet. I en este poble l'internet que hi ha... I si fa vent ja l'ha oblidat. I dius que tot lo... Bueno, no, menos mal que no este fin de setmana, però... D'aquí al 28 jo no vull saber res, però sempre bufa aquí, en este poble, sempre bufa. Però això, abans de comentar més coses, dieu quin joc és? El joc és el joc Fortnite, segur que el coneixeu tots. Fortnite, per a los que no conozcan, i Fortnite com un vam escriure nosaltres, que tota la vida jugant al Fortnite, i el vam escriure malament, sense una T. S'escriuen 2 T's i nosaltres publicant els cartells, tot preparat. Mal escrit. Perquè a mi és nou, este joc. Sí, no, quasi sen T. Fortnite, era res? Fortnite, quasi res. Bueno, de fornitar, Sí, no, de... perillas, de peligro. Pues com diem, dia 28 de desembre, a les 4:30 de la tarda, tots aquells que vulgueu jugar, sé que la primera vegada que el van fer va ser l'any passat, i molta gent se va inscriure de la Sènia, molts de seniencs teníem inscrits, així que aquest any us invitem també. Ara la pregunta del millón, és gratis o se té que pagar per inscriure's? Tot gratis. Aquí no paguem. Com heu de guanyar diner? Ja te vas. Ja arribarà. Poquet a poquet. L'any que ve farem pagar €1. Almenys, perquè hi havia un euro, 300 són 300 euros, tu. Això és 6 vegades el sou de la ràdio i 8 anys. Ja ves, quasi nada. En 300 euros comprem una meravella aquí, No, ja ves. Però, home, sí que s'ha de dir que si sempre fas pagar monetàriament alguna cosa als participants, sempre pots ficar un premi final gran o econòmic, en aquest cas. Però, clar, en aquest cas tindrem premis també, però no seran econòmics, sinó seran coses que hem anat aconseguint. I me les podeu dir o serà... Sí. Ja veurem.
Sí, los podem dir. Mira, els guanyadors s'enduran un trofeu molt, molt xulo, personalitzat amb els logos de la gent que ho fa possible, que són Omega World Games, Canal Ocio Tortosa, Walcade i Hardnut Pros. Estas són les 4 empreses o los 4 organizadores que estaran al frente del torneig. Això s'endurà el guanyador, un trofeu de Metraquilato, firmadet ahí en tots els logos i en tota la fecha i segundo gran torneo de Fortnite, i també el pack inicio, que és un pack del videojoc, ¿vale? A part de tot això, per a tots els participants tindrem un sorteig o 2 grans sortejos de targetes regals i una cadira, una silla gaming, saps el que és? No estes que tenim natres. No les que tenim natres. Molt bé. Aquí farien falta unes 40. Aquí anirien de meravella, unes 4 o 5 d'estes. L'hem de trucar a Florentino, encara que ha canviat el Bernabéu, si n'hi ha sobrat alguna. Pues no estaria mal, no, la veritat. No estaria nada mal. I estos són els premis i regals que tenim. Molt bé, pues, no? Està molt bé, la veritat que passa... Un aplauso. Espera que el tinc. Bravo! Ahí tenim l'aplauso. I per últim, si volem buscar més informació de tot això, a quines redes socials o quins jocs podem trobar? No, la pregunta és a quina red social no estem ja. Bueno. Esta està més bona. Aquí no estem ja, perquè quasi estem abarcant-les totes. Estem a tots els puestos. En plan Instagram, YouTube o Twitch? Així és, Twitch, Instagram, YouTube, Twitch, Twitter, TikTok, i si surt una nova, Arís tranquil que ja estan allí. No, que va sortir Trovo i no vaig entrar a Trovo, o sea, podia haver provat lo de Trovo, però no vaig accedir. La veritat que sí, que estem a tots els puestos i és Hardnut Pros. Sempre com en som 3, pues un se dedica a fer una cosa, l'altre una altra, i intentem sempre pues, anar millorant i anar perfeccionant. L'any passat vam tindre fallos al torneig, pues eren primerizos, ¿no? Sempre se tenen equivocacions i fallos, i este any pues, o millorarem. En vez d'estar jugant una partida tot lo rato i 2 grups de 100 persones esperant, o sigui, jugant 100 i 200 esperant, el que farem este any seran, ne jugaran 200 i n'esperaran 100. Vale? Llavors el teu equip només ha d'esperar una partida, o sigui, 20-25 minuts d'espera com a molt. No, i que a més que ho heu pensat bé, que si surt mal dieu que és el dia dels innocents, ja està. Això també és veritat, no ho havia pensat jo. Jo sí que jo no ho havia pensat, no havia caigut en el dia dels innocents el dia 28 de desembre, tota la raó. I, bueno, tens alguna pregunta més? No, ja està tot, ja mos ho han explicat, jo crec que bastant bé, i no res, animar tota la joventut i no tan jovens a que participen, i segur que mon fill estarà allí... Segur, pico i pala. Ton fill ahí, pico i pala, així m'agrada. Pues bueno, senyor Blai, gràcies per atendre'ns la trucada. Dic, vols que truquem al senyor Imbert o no caldrà ja? Quina hora tindries? Perquè ell dia que a les 6:30, 6:35 estava disponible. Jo tinc ara mateix les 6:36 minuts. Oh, ja està disponible. Arriba tocadeta. A veure, pues esperemos que li peguem una trucada. Un moment, us poso 10 segons de cançó d'aquest d'Ozuna Despeinada. Anem a veure si ens contesta al telèfon. Tinc el fixe a Blai i al mòbil a Gómez. Cuidao, que sóc aquí telecomunicacions, oi? Un apaño. Bona tarda. Hola, bona tarda, senyor Gómez. Espera, te sentim? Estàs per ahí? Hola, ¿me sentes? Sí. Perfecte, te sentim perfectament. Pues bueno, bona tarda, senyor Imbert, benvingut a la ràdio. Estàvem aquí parlant en los senyors Parus i en mi mateix, m'estava autoentrevistant. Així que, bueno, no res, era perquè ens conegueren una miqueta, perquè la gent pues, es veu, d'acord? Ja que hem parlat també una miqueta de tu, hem parlat una miqueta dels 3, del projecte de Hardnut Pros, i no res, dic, la gent segur que el coneix perquè com has estat al futbol, has estat a diversos jocs d'aquí del poble, pues, la gent ja almenys ficant-te la veu segur que t'ubica. Algo me deuen conèixer, sí. Pues bueno, senyor Imbert, si vols enviar una invitació als oients per a que s'apunten, a més, com no, al Facebook està Draco, està Fran, està Chafarroques, bueno, estan tots per ahí pel Facebook de la ràdio també, així que si els vols saludar, adelante. Molt bé, pues bueno, bona tarda a tothom, ara he sortit de treballar, que estic aquí a la meva cefa, ja he sortit del cotxe, i no res, que esteu tots més que invitats a passar-vos tant pels directes com pel torneget que pinta molt bé. I bueno, que agrair també a tota la gent que se passa everyday a veure-nos i apoyar-nos, home.
Ahí estamos, clar que sí. Moltíssimes gràcies a tots. Hem fet un petit resum jo i l'Esparus, així que crec que no mos queda res més i te deixem conduir que veigues cap a casa tranquil·lament, perquè si acabes de sortir de treballar tindràs que descarregar la jefa, lo primer. Espera, que José María te vol dir algo, però per sentir-te, José María... No, pregunta-li tu, no preguntar-li tampoc, només que mos conte on treballa, que faiga publicitat també de l'empresa, com heu fet vosaltres. Bueno, si a nosaltres ens vam fer la primera pregunta era de qui som i on treballàvem, així que si vols fer un petit resum, Gómez, adelante. Pues bueno, treballo a una consultora jurídica, estem fent una miqueta el tema de normatives de caràcter obligatori, però que passa que és molt difícil d'explicar, vull dir, jo encara porto 3 anys allí treballant i no sé de què treballo, vull dir que... Home, però que està la jefa al costat. En pista de futur. I està la jefa al costat meu, sí. A veure si et fotrà al carrer. Hòstia, tu. Demà te pugen los ous. Bueno, normatives, ja sigui protecció de dades, prevenció de blanqueig de capital i coses així. Molt bé. Interessant, bona feina. Pues bueno, Gómez, segueix aixecant el país o el planeta i no res, ens despedim també... Voleu, de fondo? El com, perdona? I que me puc quedar aquí de fondo si voleu. Perfecte, pues sí, home, mira, ens queda no res, tenim a l'Esparus a l'altre costat, que no el sentes perquè el tinc per un altre telèfon i és impossible que te'l passe per perquè si veiguessis la ràdio això és com... Saps los monos, aquella pel·lícula que enxufen un cable aquí, després un altre allí, un altre aquí i un altre allà? Pues això és el mateix. Jo estic aguantant un micro en la mà en manos libres, Blai lo tinc en un altre telèfon en manos libres passat per la taula, bueno, històries rares. Així que, no res, ens queda això, dir-li a l'Esparus, no? Despedir-nos i poco más. Correcte, sí. Pues bueno, Blai... Estaria bé també fer una visiteta allà a la ràdio, los tres. Sí, això com vulgueu, ja sabeu. En persona sempre molt millor que per telèfon, la veritat. Pues jo encantadíssim. Això queda previst. Quan féssim l'entrevista aquí a la ràdio, el que farem serà ja la quedada, també. Llavors fem que vingui tota la manada de xavals que mos coneixen del poble i així los fem entrar aquí, que és un bon espai, tenim finestres, està airejat, és gran, el que falten són cadires. Eso sí. Molt bé, pues allà estarem. Vale, pues bueno, nois, em despedixo primer de Gómez, que el tinc per aquí al mòbil, així solto el mòbil perquè se'm quedarà el braç congelat aquí a dalt enganxat. No res, senyor Primo, que vagi molt bé, ens parlem pròxim dia, una abraçada molt forta. Molt bé, igualment, una abraçada a tots. Vinga, adéu. Adéu. Aquí teníem el senyor Imbert, que ens parlava, més conegut per David, aquí al nostre poble, i a l'altre costat encara tenim el senyor Blai. Blai, bueno, què t'ha paregut? Fins aquí l'entrevista. Tampoc ha sigut patant, no? No, jo molt a gust. Al final també te parlo tots els dies, perquè estic a parlar de tu per telèfon. També és veritat, que lo de l'OBS solucionat. Didac molt bé, la veritat. I nosaltres mos han portat bé, tampoc. Sí, no, s'han portat molt bé. Didac és nou, no? Sí, jo soc nou. Però comença a ser tan cabronet com nosaltres. Ja. És nou, és un noi que tenim en pràctiques aquí a la ràdio que li estem ensenyant l'ofici una miqueta, pues, una miqueta com funciona l'emissora, què se pot arribar a fer, i està estudiant... Què estudiaves, Didac? Audiovisuals a Alcanar. Això mateix, audiovisuals i producció crec que és a Alcanar. Llavors pues, està fent les pràctiques que vos passarà davant, Sí, no, segur. Home, algú té que fer-ho, que nosaltres som vellets. Tiene que ser el heredero, si no malament. Tiene que ser el heredero, que jo ja tinc una edat, saps? I José María també. Lo que passa que me penso que lo que cobrem no li acaba de convèncer. Lo mal que no li acaba de convèncer el preu, saps? El jornal. Sabeu que 0 euros no vol, pobre. Tens una altra opció, Dida, que és a les pròximes eleccions algun amic que es presenta a alcalde i feu alguna entre els dos perquè... O tu, o que se presente ell, fem un partit polític natros. Hòstia, però seria enxufisme... Bueno, no passa res. Tot te queda clar, home. Uno más, no passa nada. No passa nada. Uno más, no passa nada. Pues bueno, senyor Blai, moltes gràcies per tot, gràcies per atendre's la trucada. Farem difusió del torneig a través de les xarxes de la ràdio també, i ens veiem pròxim dia, o sigui, demà nosaltres mos verem i ens parlarem, així que una abraçada, crac. Vinga, adeu a tots. Adeu. I fins aquí l'entrevista. Què us ha paregut? Ha estat bastant interessant, la veritat. Un petit resum de lo que som i lo que fem. Som un petit canal de YouTube i de Twitch. Aquells que no conegueu, és la famosa professió de streamer, on nosaltres no traiem un duro, sinó que ho fem per diversió, entreteniment i com a hobby, igual que faig la ràdio, d'acord? I me truquen al telèfon un moment, que em truquen el senyor Esparus. Qui serà? Què te passa, bon home? L'han echado del trabajo. Però què vols? És la taula. Me truca per dir-me que sentia uns ruïdos que al·lucine. Pues és la taula que és de l'any 80, senyor Esparus. Què vols que faci? Que fi meu? És...
Ojo, per aquí ja demanen la broma telefònica, José María. Opa! Ojo que ja ens demanen la broma. És Chafarroques, que és un dels que m'ha parlat per Instagram, que em va dir, vaya, bona broma, la veritat. Esta no és tan bona, ja Esta que no és tan reconeixeu bona. que no és tan bona, però bueno. Però també és bona, també és bona. Si voleu, passem ja les Kill Me News, Vinga, la pareix broma correcte. i després ja, per últim, la meva secció. Me pareix el més correcte del món. Les Kill Me News. Amb les notícies més boges, els titulars de la Sénia i moltes més notícies. Kill Me News. I com no, al nostre programa tenim la secció de les notícies. Aquesta setmana no tenim les notícies boges, però sí portem els titulars de Levando, de la música i, com no, titulars de Catalunya. Comencem amb els titulars de Levando. Vinga, Didac, endavant. Sí, avui us porto ja les notícies més característiques. Començo amb la convocatòria de ple extraordinari, que serà el dia dijous 9 de desembre a les 7:15 de la tarda. El lloc és en streaming a través del canal YouTube de l'Ajuntament de la Sénia. Després vos porto les Joventuts Unides, que informa de l'acte per la Marató de TV3. Degut a la Covid-19, l'audició del conjunt instrumental Grans prevista per a aquest diumenge dia 12 a les 12 hores s'ha modificat per una audició que ha hagut d'Albert Queralt, que és un guitarrista. I per la resta, l'acte de la Marató es manté igual com estava, també amb la xerrada que ens oferirà el doctor Ícar Iranzo Orti, que és un psiquiatre. I us anima a assistir i col·laborar amb la Marató de TV3. Després, l'agrupació musical senienca informa en concert de Viu la música en viu, que és de l'11 de desembre a la Casa de Cultura a les 7:30 de la tarda. I perfecte, anem ara als titulars musicals. Abans saludem des d'aquí a la gent de Mountain Wave dels Estats Units i a la gent de Frankfurt amb Germany. Cuidadito, que ens escolten a través també de la ràdio, de la pàgina web, a través de tot el món, concretament des d'Alemanya i des dels Estats Units. Anem ara pels titulars musicals. La primera és que DJ Nano convoca al Wizzing Center als amants de la música amb el seu tribut Oro Viejo. Serrat anuncia els primers concerts a Espanya de la seva gira de comiat. The Cure anuncia les dates dels seus concerts a Madrid i Barcelona per la gira europea del seu nou àlbum. The Cure m'agrada. Little Mix anuncia que es prendran un descans després del seu nou tour, del seu proper tour. No vol dir que ens anem a separar per sempre. Sia versiona la cançó de Flip My to Moon per al llançament del Final Fantasy Endel Walker. Serrat anuncia que es retirarà dels escenaris després d'una gira del 2022, l'any que ve. I per últim tenim Bad Bunny, Z Tangana i Rauw Alejandro, els artistes més escoltats de l'any a Spotify. I després dels titulars musicals passem ràpidament als titulars de Catalunya. Comencem en què es disparen les hospitalitzacions per al Covid a Catalunya i hi ha ja més de 900 ingressats. Sempre ho estem dient al programa. Respecteu les mesures de seguretat, mascarilla, rentat de mans i distància, per favor. I si no estàs vacunat, ¿a què esperes, niño? Vacúnate ja. Després tenim la Protecció Civil, habilita una web amb reformacions i mesures sobre la Covid per passar un Nadal segur. Els funcionaris bloquegen l'accés a Brian per a protestar contra la manca de seguretat. Els que ara són menors de 14 anys no podran fumar mai a Nova Zelanda. Ui. Bona. Bé, m'agrada aquesta llei. Un missatge a la pantalla del mòbil amb so i vibració alertarà de l'entrada a una zona en emergència. Molt guai. I per últim, les portades, una nova estrella per a Barcelona. I el peatge als càrrecs finança fins a 20% dels partits. I fins aquí els titulars de Catalunya. Escoltem ara Calvin Harris amb el Sam Smith, amb això que es diu Promise, i passarem a per la broma d'aquesta setmana. Y desde aquí despedimos a Francisco. Francisco, un saludo para ti muy fuerte, campeón. Que vaya bien. Gracias por pasarte por el directo de Facebook. I quan són les 7:10 d'aquest dijous 9 de desembre del 2021, últim mes de l'any del 2021, ja ens aproximem a un nou any, a uns nous Nadals, i sobretot aquests Nadals, ja sabeu, en compte, per favor.
I després d'aquesta cançó passarem a la broma telefònica d'avui. Què és el que ens portaves aquesta setmana de broma telefònica, José María? Qui era el que caia entre les nostres xarxes? Esta setmana pues, vaig a cabre a l'alcalde del meu poble. Ojo, a l'alcalde de Fredes. Que molt bon rotllo, molt bé, molt bé. I no res, bueno, ja l'escoltareu. Ja he dit antes una pisteta, estem parlant de que n'hi ha que portar el passaport Covid damunt i vacunar-se sobretot, guardar distàncies i sobretot intentem entre tots fer una miqueta més de seny, perquè això de ja m'he vacunat, ja val, s'està demostrant que no. Aquí a la Sénia 28 en una setmana, les Terres de l'Ebre estan ja plenes, el nord de Castelló a l'hospital ja també ne portem 30 i pico. És que si seguim així no sé com farem els Nadals, Sí, tota la raó del món. Ja sabeu, nois i noies, per favor, mantingueu la distància, fiqueu-vos la mascarilla, no costa res, nosaltres ne som 3 aquí dins, estem molt separats, igualment la portem posada, perquè no és una molèstia, sinó és una seguretat. Calvin Harris, Sam Smith, Promise, 30 segons per a que siguin les 7 menys 10 d'este dijous 9 de desembre del 2021, edició 192 del Kill Me Show, 6ª temporada, Casinam. El programa més divertit de la ràdio, Kill Me Show. Que bo! Un dels nostres moderadors del nostre canal de Hard Noob Pros, ens deia que l'única xarxa social que ens falta és l'OnlyFans. Ui. Cuidao. Bueno, podeu fer fotos dels vostres peus, a veure si cau a veure si algú cau alguna cosa, sí. Dels nostres peus, diu. No, sí, no, va en broma, però molta gent busca això, és raro. Busca? No, en sèrio? Potser té raó, que hi ha molta gent... Molt de dolents n'hi ha de tot. Sí, no, això és un com se llama? Un fetichismo. Busquen les fotos dels peus. Sí, no. M'ho crec, pot ser real. Mira, podíeu ficar les fotos dels peus i preguntar a la gent de qui són els peus. Home, de lo meu se reconeixeria ràpid, perquè quan veus un peu que no cap a la càmera dius, este és lo meu, segur, perquè mamma. Bueno, anem per la broma telefònica d'aquesta setmana. Mentre escoltem de fons se il·luminava de fred de palma i mena, anem a per l'indicatiu de la broma telefònica. Solo sé que yo andaba oscura y vi que el camino hacia ti se iluminaba bajo el sonido de una melodía lejana. Los dos bailamos hasta la madrugada y es que encontrarnos no fue solo por fortuna. Cuando me abrazas siento que mi cuerpo vola. Recógeme, te espero a cualquier hora. No quiero pasar esta noche sola. Sin ti, mi amor, mi mundo es tan desierto. Recita senza di te. Broma telefónica. Hola. Sí. Dígame, ¿quién es? Yo soy David y me han llamado. ¿Quiénes son? Ah, vale. David Gil. Sí. Vale, bueno, ahora ya he terminado mi trabajo, pero bueno, le comento igual. Le llamo del Departamento de Salud de la Comunidad Valenciana. Sí. Mire, resulta que usted sabrá que se van a pedir el pasaporte COVID. Sí. Y hemos visto que a usted solo tiene una vacuna. No. Yo tengo la Janssen y luego tengo la Pfizer que me pusieron la semana pasada, la otra, el recordatorio. Vale, pero sí, yo no le niego que usted tenga las dos vacunas, pero me refiero que en el pasaporte COVID le sale que solo tiene una. Entonces, usted cuando entrará en lugares donde le van a pedir el pasaporte COVID, tendrá el problema que no le dejarán entrar porque solo tiene una vacuna. Era para ver si podemos solucionar el problema este. Vale, sí. Entonces, ¿usted debería pasar por su departamento de salud
creo que, a ver, un momentito, creo que es el de Traiguera. Sí. Y... María, me dijo eso, tiene que lo solucione. No, tiene que ir usted. Tiene que ir usted con... Allí en Traiguera ya le saldrá que tiene las 2 vacunas porque se las pusieron, según usted me dice, hace 15 días y desde allí, desde Traiguera, se lo van a cambiar para que le aparezca que tiene las 2 vacunas. Porque si no tendrá este problema, que cuando intentará acceder a algún local o incluso al hospital, no le dejarán acceder. Entonces, usted, ahora un momentito y le miro, usted debe ir mañana viernes a las 9:30 de la mañana. No, imposible. ¿Cómo que imposible? ¿Yo de José María? ¿Perdone? ¿Yo de José María? ¿Es una broma o no? No, yo soy David. No, David soy yo. No, y yo también, perdone. Sí. Entonces tiene que ir mañana a las 9:30. Le comento, podría... Mañana 9:30 no puedo estar porque estoy fuera, estoy trabajando fuera. Pues tenemos que solucionarlo de alguna manera porque, como usted sabrá, el sábado empieza el pasaporte COVID a la Comunidad Valenciana y a otras comunidades ya está en marcha. Pues mañana es imposible. Estoy en Barcelona y no llegaré hasta las 9 de la noche a la Pobla. Bueno, pues intente entonces, a ver, le voy a mirar si para el lunes, pero intente no acceder a ningún local porque no le dejarán acceder. Y si tiene algún problema si tiene que ir a algún hospital o lo que sea, pues no sé cómo lo va a solucionar, porque evidentemente no le van a dejar entrar. ¿Le digo la hora del lunes? Sí. A ver, un momentito. Tiene 3 horas. A las 10, a las 10:25 o a las 12:30. 12:30. 12:30. Vale, pues le paso un momentito con mi compañero y le da sus datos, ¿vale? Hola, buenas tardes. Sí, buenas. Sí. Mire, soy Raúl, el compañero. Me necesitaría su correo electrónico. Dígame. Sí. Si me lo quiere pasar. Sí. Mire, un momentito, le voy a dar yo mi correo y... Muy bien, se lo mando yo. Muy bien, y así yo ya tengo toda su documentación. Si se lo quiere apuntar, ¿puede apuntárselo? Sí. Cuando usted me diga. Dígame. Soy... mi apellido es Risas. Sí, ¿no? Dígame. Risas, sí. @killmeshow.com. Como he dicho, Risas. Killmeshow. ¿Kill Show? Kill me. Sí. Hola, que se le ha cortado. Sí. ¿Me oye? A ver, dígame el correo, sí, dígame el correo. Risas. Sí. Killmeshow. Qué cabrón. Me lo has explicado a huevo, tío, yo no sé. Tu verdad tan inconsciente. I fins aquí la broma telefònica d'aquesta setmana. L'alcalde de Fredes caia entre les nostres xarxes. Se veu que no tenia la segona vacuna, sí la tenia posada, clar, però ahí estava José María, l'enfermero, que li dia, no, aquí no tens la segona vacuna, no podràs accedir a cap local ni tindre l'accés perquè no tens el passaport Covid. Jo d'esta broma tinc que dir una cosa. És una broma, no és la millor, evidentment, ni molt menys, però és la que més m'ha costat. I te diré per què. Perquè jo li vaig trucar per la tarda per fer la broma en un altre company, en 2 veus, perquè li clavem més. No em va contestar. I ja estava sopant i me sona el telèfon i em fa, ¿quién es? Dic, hòstia, venga, a ver, al lío. I ja va ser, ja de memòria hem començat a dir noms, a veure què li dic, a veure què li conto. Ostres, és el que et vaig dir jo, si tens un paper davant i tens l'altra persona, sí, doncs parleu en paper. En aquell moment me truca i dic, hòstia, pues no puc perdre. Home, és bo perquè qui eres? I tu li dius, i ell te diu, i tu qui eres? Saps? I jo tal. Ah, vale, sí, que t'hem tocat este matí. I venga, vamos, saps? Lo bo que quasi te pilla, també, quasi te pilla. Està al filo. Sí. Un poquet a la veu, jo soy David, dic, jo també. Està al filo. Espectacular la broma d'aquesta setmana també. Ja sabeu que si les voleu tornar a escoltar ho podeu fer els dissabtes a partir de la 1 on se torna a sintonitzar Kill Me Show, la repetició, i si no a través de iVoox, a les xarxes socials, a Facebook sobretot i Twitter, pugem el podcast del programa cada setmana, cada divendres.
Escoltem a Pink Noise amb això que es diu Nada que perder i anem directament a la secció de Didac, que és l'últim que ens queda del programa d'avui. Què ens has portat aquesta setmana, Didac? Que ens refresques la memòria? Com he dit abans, us porto rap, torno en rap, és la segona cançó que ho porto, és l'estil del meu territori, que diguéssim, el que més conec. I avui us porto un artista de Perú i li dona un tono als seus coros que fa les cançons que és característic i és únic d'ell. Jo no conec a ningú altre que ho faci igual que ell. I això, espero que vos agradi, us contaré més informació més en endavant. I qui no recorda aquesta gran cançó, la banda sonora de Los Hombres de Paco, que per cert han tornat o tornaran a estar en antena pròximament, Estos Hombres de Paco, nada que perder en uns anys més, però estan una altra vegada de vuelta. A més, parlant de sèries televisives, aquells que encara no heu vist La Casa de Papel, ja teniu la última temporada i el final de la temporada o el final de la sèrie. Gran sèrie, la veritat. I també tenim la tercera temporada de El Pueblo, El Ovejas i companyia estan en la tercera temporada. Com que tercera? Se va acabar, no, en principi? No se va acabar, tercera temporada, es va acabar pareixia, però han vuelto. Els senyals horaris de les 7 en punt de la tarda, aquest dijous 9 de desembre del 2021. La recomanació de la setmana amb Didac Folk. Avui vos porto un rapero peruà, com he dit abans, del Perú, i este passat 11 de novembre, va treure un nou àlbum, i jo no em vaig donar compte, i la veritat és que m'encanta ell i el seu grup, on participa el seu grup, i m'encanta aquest artista, és el millor del grup per a mi, i me va estranyar perquè em vaig enterar la setmana passada que va treure àlbum i la veritat me l'he escoltat i és flipant. Avui vos porto una cançó d'este àlbum, la cançó es diu Mírenme, l'artista és Norik i el grup és The Rapper School, que si esteu dins el mundillo del hip-hop en espanyol, pues el coneixereu. Us porto diferents informacions de l'artista, de la cançó i de l'àlbum. Començarem amb la informació de l'artista, que per començar dic que aquest, com ja he dit abans, per a mi és el millor del grup i la seva discografia és perfecta. Té un àlbum que no he escoltat i un que no m'agrada, però les dues últimes CDs que ha tret són l'hòstia per a mi. Abans m'estava escoltant el seu primer àlbum i pareix que és molt underground, que això per la gent que no li agrada tant el rap, o sigui, el primer àlbum no li agradarà directament perquè és underground, només t'agradarà si t'agrada el rap de veritat. Però això, l'àlbum que us trac avui es diu Narrativa Popular i és del 2021, del mes passat, i és similar al seu anterior àlbum que es diu Karma, que és del 2016. I avui amb la cançó, aquesta cançó va dedicada, recordo el nom, se diu Mírenme,
Aquesta cançó va dedicada a les persones que són així una mica més egocèntriques, que només volen ser les protagonistes en qualsevol situació, en qualsevol conversa, i si no aconsegueixen ser les protagonistes pensen que han fracassat en la seva vida o el que sigui. I és la 7ª cançó de l'àlbum. I per últim dir que aquest àlbum, com l'anterior va ser Karma, tracta de diferents temes. O sigui, la setmana passada vaig portar una cançó i en aquell àlbum tractava sobre les exagerades sensacions que sentíem a la quarantena. Però aquest àlbum és diferent. Cada cançó va dedicada a diferents temes. Té cançons que van dedicades a les dones, als immigrants, als egocèntrics, que és la que us porto avui, i molt més. L'àlbum té 15 cançons molt originals que si t'agrada el hip-hop t'encantaran. I ara ja us deixo la cançó, espero que us agrade i com sempre, si us agrada la cançó, us agradarà l'àlbum. La recomanació de la setmana amb Didac Folk. Cuando la muerte a mí me caiga, solo malos y buenos recuerdos me llevaré. Antes que el tiempo me la traiga, yo quiero asegurarme que perdure lo que dejaré. ¿Por qué pensar en la impresión que causa? Kill Me Show. Te llegó a envenenar. La recomanació de la setmana amb Didac Folk.
fins aquí la cançó d'avui. Vos he portat hip-hop puro i duro. I, bueno, vull la vostra opinió, Aritz i José. A mi m'ha agradat, No és el meu rotllo, no és el meu estil, però m'ha agradat. A mi sempre m'agrada el hip-hop rap, sempre abans era un fanàtic, l'escoltava a totes hores, encara així ara tinc al cotxe, són cançons bastant velles, però ne tinc al cotxe i de vez en quan alguna me poso. La veritat que no coneixia aquest artista, me l'apunto a l'agenda musical. Vale, això t'anava a preguntar ara, si coneixies aquest artista o... No, honeste no tenia ni idea d'este. A més no pareix que sigui latinoamericano o peruano, no té bastant, no se l'identifica molt a l'accent. No té ese acento de abajo de que la L, la R, la L, la veritat que interessant. M'ha agradat moltíssim, bona elecció la setmana avui. I això, espero que us hagi agradat també al públic. I això, avui vos porto el número de la Sènia Ràdio per si em voleu recomanar alguna cançó o opinar de lo que sigui, de les cançons que ja he posat. I això, el WhatsApp de la Sènia Ràdio és 666 077 742. 666 077 742. Ho fan ritme i tot, Molt bé, repetim-lo, 666 077 742. Repetim, 666 077 742. D'acord, ahir podeu enviar un WhatsApp i dir-li a Didac: Didac, esta setmana vull que poses esta cançó per a la teva secció musical. I ell us la posarà i a part us portarà alguna anècdota o alguna interessant d'aquest tema. Exacte, jo buscaré més informació del grup, del que sigui, i ho relacionaré amb les meves coses, que ara no estic aquí. I en aquesta cançó ens despedirem amb això de Locom, de Justin Quiles, Chimbalación i Lennox, una altra de les cançons que hem afegit a la llista dels èxits, que anirà sonant aquí dia tras dia a través de les zones de la Sènia Ràdio. Este sí que té un altre tonito, Este ja s'apareix més allà baix, latinoamericano. Pues bueno, José María, que vagi bé el cap de setmana, que ens queda poquet per arribar, i concretament demà ja divendres. Demà, que esta setmana ha passat ràpida. M'ha passat ràpida hasta a mi que he treballat. Podrien ser totes així les setmanes, quasi. Bueno, meteorològicament parlant, fiqueu-vos pedres a la butxaca perquè... Jolín, a partir d'esta nit i hasta el diumenge de matí tornarà el vent fort, inclús demà estem en nivell taronja, que això vol dir que aquí al nord de Castelló i sud de Tarragona, a les Terres de l'Ebre, podem superar els 90-100 km per hora i possiblement els events que tingueu fora de casa, pues... N'hi hauria que revisar-los, sobretot si són events públics, així que n'hi havia carpes i això, pues, millor cancel·lar-los, i si són excursionetes i coses d'estes, pues ja sabeu, arrasareu-vos el màxim que pugueu i pedres a la butxaca. Ojo que Chafarroques ja ens demana una cançó per a la setmana següent, Diu, apunteu-vos la cançó: Decapitamos una gallina. Oh, no, per favor. No! La coneixes? Bueno, buscaré més informació, però l'han posat a classe moltes vegades. Sí? Pues vinga, Chafarroques, ho tens per a la setmana que ve. Com a cançó recomanada de la setmana, el nostre Didac et porta la cançó de Decapitamos una gallina. Jo no sé quina és. Te ho farem en una condició, en què mos expliques això de Chafarroques. Chafarroques és un nom que ell té i se diu Adri o Adrià. No, però que mos diga ell, Chafarroques. Per què Chafarroques? No sé per què, va aparèixer al canal així, se va subscriure al nostre canal i mos va fer una gràcia que ens va petar, de risa, perquè quan vam veure, clar, normalment ahir els noms que arriben són noms, no sé, noms espanyols o noms inglesos o noms, saps? No un Chafarroques, vale? Quan va arribar Chafarroques, nosaltres m'ho vam quedar, com? Te ha seguido Chafarroques. I jo, a veure, frena un moment, dic, sí, Chafarroques. És un noi que és una passada, la veritat, un crac, la veritat. Des d'aquí una salutació forta per a tu, Chafarroques, un artista. Doncs lo dit, ens veiem la setmana que ve, dijous aquí. La setmana que ve serà l'últim programa de l'any. No sé si a la setmana anterior en tindrem un altre, perquè, clar, penseu que ja ve... A l'anterior no crec. No, perquè ja... Si a casa la siguient, però... Si a casa la siguient, sí, ja m'he entès jo. Jo ja m'he entès, vull dir, per a la setmana després. Però bueno, José María, que vagi bé el cap de setmana. Ens parlem pròxim dijous. Senyor Didac, que vagi bé el cap de setmana i la setmana que ve ens veiem aquí, últim programa de l'any. I que et vagi bé a tu i a tot el públic. Això sí. I per la meva part, res més, nois. Gràcies a aquells que heu estat detrás del Facebook visitant-nos i mirant-nos com fem el programa. Gràcies a aquells que sintoniseu l'emissora cada dia a través del 107.4 de la FM o www.laseniaradio.cat. I gràcies a tots per estar detrás nostre. Així que fins aquí el programa d'avui, perquè això és Kill Me Show! Adiós!